L'entrevista d'avui és la primera que fem d'aquesta legislatura al nostre alcalde, Josep Triadó, que arran dels resultats de les passades eleccions ha revalidat el seu càrrec amb majoria absoluta, a més, representant o encapçalant Junts Nou Impuls. El passat dia 17 es constituïa el nou Ajuntament, dia 17 de juny, es constituïa el que seria el nou Ajuntament i es presentava també una mica el nou govern. D'aquesta manera, el que farem ara és conèixer una mica des d'ara, des d'aquest govern acabat d'estrenar, d'alguna manera, com estan les coses i quins són els projectes. Parlarem, com dèiem, amb el Josep Triadó, el nostre alcalde. Benvingut, moltes gràcies per atendre'ns al Mèdia un cop més. Moltes gràcies a vosaltres. Comencem parlant de diferents propostes. Dèiem que la primera cosa que vau fer amb el nou govern va ser presentar el que seria el nou cartipàs, els regidors i la gent que conforma el govern. De fet, ja en la presentació, quan vam presentar o es va constituir el nou Ajuntament, el nostre alcalde ja va comentar que governaria Junts, evidentment, Junts Nou Impuls, amb 9 regidors, que són els que van sortir escollits, i a més tenim el regidor del Partit dels Socialistes de Catalunya, que novament tornareu a fer pacte amb ell, que ja ho havia fet a l'anterior legislatura. A banda d'això també ja vau dir el cartipàs, com dèiem, és l'alcalde qui delega en els diferents regidors una mica les competències o les funcions. Una mica ens pots explicar una mica com es decideix les diferents àrees, com s'estructura i com es fa. Sí, com bé dius, veníem d'una legislatura complicada i bé, hi ha una renovació també de nous regidors, amb altres que ja continuen, i com bé dies, jo que ho vaig dir al ple d'investidura, més que un acord, no hi ha cap pacte de partit, sinó que és un acord de persones amb el Ginés Marín, perquè segueixi portant seguretat, crec que ha fet molt bona feina, i al final, a nivell de poble, són acords de persones i de projectes més que de partits polítics. En aquest sentit, el que jo intento quan delego totes les responsabilitats, que cadascú tingui en funció també de les seves qualitats, de la seva preparació i de la seva disponibilitat, i crec que ha quedat prou repartit. I també la novetat d'aquesta legislatura és que tenim un regidor de cada barri, i també creem la figura del regidor de barri per poder donar més proximitat als veïns i també més participació. Al final creiem que és molt millor aquesta proximitat, estar amb el dia a dia, que tinguin la figura de l'alcalde, però també tinguin, a part del regidor d'àrea, en funció de la necessitat que tinguin una persona de referència en el seu barri per qualsevol problema de qualsevol tipus, que pugui haver una major eficàcia en les gestions o en la resolució de les problemàtiques que pugui haver en cada zona. Aquest govern acabat d'estrenar, pràcticament, ja en propostes i ja en projectes. Vosaltres teniu un lema molt clar, que sempre ens heu presentat, que és a Premià de Dalt, Vila Saludable. Això inclou diferents punts i amb això hi treballeu, no? Sí, jo crec que també després del que ens ha passat els darrers anys, amb la situació d'emergència sanitària, el que nosaltres, al final, tot el que hem de fer i el que volem fer va en funció amb un sol objectiu, d'aquesta salut, la salut dels nostres veïns i veïnes, la millor qualitat de vida que puguin tenir. Que tinguem el mínim de, com va passar a la pandèmia, parlàvem de persones vulnerables, que són les que més van patir en situacions complicades. Doncs volem treballar per tenir el mínim de persones vulnerables en el nostre poble. I això es fa a través de la salut. La salut no només és el tema de tenir un bon estat físic, sinó de ment, cos i ment, buscar aquest complement d'educació, cultura, esport i vida activa, sobretot la gent gran, d'intentar que deixin la vida sedentària i que puguin anar a una vida activa, i la gent jove que vagi cap a uns eixos saludables i sortir de vicis o de problemàtiques que avui en dia afecten a part de la joventut. Per tant, tot el que fem és en funció que puguem tenir aquesta qualitat de vida que ens permeti viure millor i amb un millor estat de salut físic i mental. I bé, dintre d'aquestes diferents polítiques que hi ha, l'eix, un dels pilars bàsics que volem implementar aquesta legislatura és el complex d'esport i salut, que vam tenir certa polèmica durant les eleccions, però crec que la gent ho ha refrendat, ha sigut la voluntat del poble de tirar endavant un centre d'esport i salut que pugui tenir activitats a totes les hores, des de les 6 del matí fins a les 11 de la nit, i això, i evitar que tant la gent jove com la gent gran
puguin anar per vies no només d'esport de físic, sinó de socialització, d'una zona d'unió entre els diferents barris, diferents famílies, diferents trams d'edat, que creiem que és un aspecte bàsic i que seguirem treballant perquè això sigui realitat el més aviat possible i amb la línia que ja vam començar. Estem en la fase de projecte, d'acabar el projecte i poder ja licitar la construcció. Molt bé. Hi ha un altre punt molt important, que també se n'ha parlat molt abans, durant, i suposo que ara també, de les eleccions, que ha estat el tema de l'habitatge públic. Coneixem, o ens vau explicar ja el que seria el projecte de Canolla i voldríem saber ara en quin punt ens trobem, si hem avançat, si ja tenim dates, si ja podem donar més aspectes més concrets. Bé, va avançant tot el seu procés, els processos urbanístics tenen la seva complexitat i la seva passos. Ja s'ha aprovat el projecte d'urbanització, el projecte d'urbanització ja tenen autorització els propietaris per fer els carrers i que ja estan en el procés de poder iniciar les obres que esperem que passat estiu pugui iniciar les obres de fer ja els carrers, un cop fet els carrers i urbanitzat els carrers, no només fer els carrers, sinó fer tots els serveis, tots els subministres, i poder tenir a disposició ja els terrenys a l'Ajuntament. O sigui, ens donen els terrenys sense cap cost i tots ben urbanitzats. I a partir d'aquí nosaltres podem desenvolupar ja la nostra part de promoció. Hi ha una part privada que desenvolupa la part privada, però la part pública, l'Ajuntament inicia els tràmits per poder desenvolupar aquestes diferents promocions que hi ha. Però no només ens conformem en Can Noia, sinó que també estan desenvolupant altres parts del nostre poble, que ja venen del Pla General del 2007, que la idea és que tenir el sòl preparat per poder desenvolupar no només aquestes, sinó altres promocions en funció també de la demanda que tinguem en el nostre poble i les possibilitats que estiguin de lloguer o de compra en funció d'això. També, paral·lelament, mentrestant, el que estem fent també és comprant, exercint drets de tanteig i retracte de pisos que actualment quan van comprar veïns del nostre poble els pisos de promoció pública, els darrers pisos, tant a la fàbrica com a Torrent Castells, algun veí que se'l vol vendre, exercim aquest tanteig i retracte, el comprem i el posem a lloguer. I en aquests moments tenim un d'aquests habitatges que està en lloguer, que està en oferta, i tothom que estigui interessat pot apuntar-se per aquest habitatge i el que li toqui el tindrà i els altres que estiguin en llista d'espera estaran en llista de 6 mesos. O sigui que durant aquests 6 mesos, si hi ha algun altre pis que pot comprar la societat municipal o algun de lloguer que es deixa, que queda lliure, automàticament s'assigna als següents de la llista. Per tant, no només és esperar aquestes promocions, sinó que anem intentant anar ampliant el nostre parc de lloguer per poder tenir de manera immediata més possibilitats. Un altre del tema que també se n'ha parlat i segurament és un tema que també us preocupa o hi treballeu força, és el tema de la seguretat. Vam tenir certa polèmica, i això també ho vam parlar en el seu moment, perquè teníem el tema de les ocupacions, que és un tema que també preocupa, i això va portar, com dèiem, certa polèmica, a banda també d'altres temes que esteu implementant, lògicament per tenir un poble segur, que és un dels vostres objectius. Sí, és un dels eixos. Ens preocupa molt la seguretat. Volem, dintre d'aquest Vila Saludable, un tema important és un poble segur, que tenir seguretat amb robatoris, amb ocupacions per part de màfies i delinqüents, que generen una manca de convivència i una preocupació molt important i que hem esmerçat tots els esforços possibles per un tema de seguretat. No parlem d'ideologia, sinó de seguretat. I en aquest sentit, la nostra idea és potenciar aquest triple servei de seguretat o triple sistema, tant ampliant temes de càmeres de seguretat, amb una segona anella, que s'està treballant amb dotant també de la policia local de més mitjans i de més efectius, i també dels vigilants, tots els serenos, que també crec que fan una tasca no només a nivell de seguretat, sinó com a civisme, i sobretot reforçar aquest aspecte a l'època més complicada, que és l'època entre octubre i mes de març, que amb el canvi horari, que habitualment, històricament, hem tingut més problemàtiques tant a nivell de robatoris com a nivell d'ocupacions, reforçar aquest període de temps encara més per evitar aquests problemes i que tinguem un hivern relativament tranquil com el que hem tingut, que no havíem tingut altres anys,
que havien tingut ocupacions delinqüencials, mafioses, onades de robatoris que preocupaven molt a la gent, i bé, crec que potenciant aquest aspecte, fent un efecte dissuasori, com el que vam fer el mes d'octubre, això ens ha ajudat i malauradament les problemàtiques s'han traslladat a altres municipis fins que canviïn les lleis i apliquin igualin les lleis a el que és a Europa, difícilment això es podrà arreglar de manera definitiva. Acabarem parlant de sostenibilitat. Això també té molt a veure amb un poble saludable. I aquí hi ha diferents aspectes, com podríem parlar de la recollida selectiva, podríem parlar de les plaques fotovoltaiques. Una mica també és un tema que també esteu incidint. Sí, hi ha un pla per desenvolupar aquests aspectes diversos en sostenibilitat. Com bé sabem, en l'edifici de l'Ajuntament ja s'han instal·lat les plaques solars, les plaques que han sigut amb subvencions que ens ha permès fer-ho de manera sense cost per l'Ajuntament, i això implica que l'estalvi és immediat, i s'està treballant amb 7 edificis més amb la mateixa línia. Per altra banda, com dèiem, també estan licitant-se uns punts de càrrega elèctrica. Tenim ja els 2 vehicles de la policia ja elèctrics, som la primera policia que té tota la flota elèctrica, tota la flota de vehicles elèctrica, i amb els carregadors elèctrics a la plaça de la Vila, i seguir potenciant tots aquests aspectes que a nivell nostre, també la recollida, ja també s'està preparant ja fa temps aquest mix, aquest sistema mix entre contenidors intel·ligents i sistema porta a porta, que al llarg dels propers mesos o el proper any implantar, perquè és l'única manera de poder ser més sostenibles i evitar que actualment estem en un 50%, només en un 50% de reciclatge. Malauradament, hi ha un 50% de veïns i veïnes que no són cívics en aquest aspecte, i llavors crec que hem de premiar els que ho fan bé i s'haurà de sancionar els que no fan les coses correctament. Moltíssimes gràcies, alcalde, per compartir amb nosaltres tots aquests projectes, aquestes propostes. De ben segur que hi haurà properes entrevistes, properes ocasions per seguir-ne parlant. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i gràcies a tot el poble Premià de Dalt pel suport, i això ja dic que és una alegria, estem molt contents i també és una gran responsabilitat que assumim encantats.